Hem fet una bona sortida, però ens ha faltat una mica de coordinació i la sortida de boia, que ha anat bastant malament. Una mica més la coordinació i el bloc i no estar tan nerviosos a l'hora de sortir. Superbé, ara ens acaben de dir que hem quedat tercers i estem supercontents amb la nostra primera regata com a infantil Premià de Mar. Milloraríem una mica l'entrada, les primeres pelades de quan sona la sortida i també el gir, que hem xocat una mica amb la bolla, però tot està bé. Jo vaig començar a remar perquè la meva tieta i un dia vaig veure que a prop hi havia un club i vaig dir doncs jo també vull remar. Ha estat bé, però molt millorable. A nosaltres ens ha agradat molt, ja que som un equip molt nou i pensem que ha estat bé, ja que ens hem esforçat i hem donat el màxim. Sobretot les cames, perquè encara no tirem molt i sobretot no tirar tant de braços. Jo crec que nosaltres més preparació i més temps de portar remant, ja que això són molt noves i hem fet poques regates. Doncs ha sigut una regata que hem vingut només a veure com estàvem, perquè no entrenem gaire a Batel tampoc, no ens centrem en això, ens centrem més en el mediterrani i en el català, i doncs més que res ho fem per agafar una mica de ritme i de fondo. Hem entrenat 15 minuts abans de la regata, o sigui el dia abans de la regata, i acabar d'agafar bé els ritmes, els pesos i tot això. Bueno, nosaltres hem entrenat poc, com a equip portem poc temps, i l'objectiu d'avui bàsicament era millorar les sensacions de l'última regata i sortir contents de l'aigua. Temps ja veurem el que diu. Ens falta una miqueta més de bloc, portem pocs entrenos, però a nivell de força motriu ho hem remat molt bé. Per tant, el camí és el correcte. És el primer any que competim amb Batel, sobretot en sènior masculí. Hem fet un remix d'antics bugadors de Badalona, més el Josep Maria, i l'objectiu és intentar motivar a gent que vulgui remar com a sènior en tot el Maresme i a veure si aconseguim amb aquesta empenteta que el Balís tingui una continuïtat de sènior i d'escola. L'objectiu avui, a part de gaudir d'aquest lloc tan fantàstic i passar-ho el millor possible, era mesurar-nos amb les altres embarcacions, amb les altres veteranes. Hem de millorar força la tècnica. Bé, amb Batel no entrenem tot el que voldríem, perquè sempre falta temps per entrenar amb Batel, i hem de millorar aquesta tècnica. A la Lliga de Batel tenim un objectiu que és millorar, anar millor i intentar treure temps per poder fer algun entreno més. Tenir una bones sensacions a Flix, que no havíem entrenat i vam tenir bones sensacions, i això ens ha animat a venir avui aquí i això, el que diu Eva, mesurar-nos una mica.